Llavors, jo era tan inconscient que li vaig dir: «Gira llentilles, estic parlant pel telèfon». Nosaltres no érem gent d'esta moderna, que té telefonia inalàmbric i pot parar-hi al menjador, al dormitori o a la cuina mentre prepara el poti-poti. Nosaltres érem gent moderna, però el telèfon, modern també, era d'eixos de tecletes en comptes de disc, però amb fil. Era al saló, just a l'entrada i al menjador, i on fes falta, bé, fins on arribarà el cable. Les llentilles, el plat que estava cuinant, m'està mal dir-ho, era un dels plats que millor sabia fer, amb una mica de chorizo, les fulletes de llorer i l'ai, i tot això. I era dels que més m'agradaven. Pot ser per això mateix, per adequar-me a les meues possibilitats reals. La conversa s'havia allargat una mica massa. Abans d'entrar a la cuina, ja vaig sentir com les llentilles exhalaven les seues petites animetes que pujaven cap a la campana de teca o alguna cosa així, totes enganxades al fons del perol. Alguna bombolla que feia un glob agònic, sense suc, recremades... Sort tenia de no haver-les olorat. Ella, seguda a l'escala enmig de la cuina, fulletxava una revista intranscendent. «Però no t'hagi dit que les vigilarés?», vaig bramar. Sarcàstica, em va contestar: «Però si no em falta cap...». I en efecte, així era. Però no vaig saber estar de divorciar-me. Vaig pels carrers